cordialment Silvestre Borràs, alcalde de Sagunt. Continuem en els agraïments. És l'hora d'agrair a les diferents entitats i ajuntaments la seva participació i col·laboració en la realització d'esta segona trobada de les escoles valencianes del Camp de Morvedre. També us vull felicitar a totes les persones que avui sou ací amb nosaltres. Per tots els membres de l'organització, que en esta segona trobada el seu esforç s'ha hagut de multiplicar d'una forma considerable. Per ells, per vosaltres i fonamentalment pel restabliment de la nostra llengua en una situació de normalitat, amics i amigues, feu d'aquesta una bona vesprada i un millor final de festa. Tot de Catalunya. Paso doble de la banda València, que ens ha acompanyat bé, bona vesprada a tots, benvinguts a este poble de Xilet, que un poble obert que en els seus 1.500 habitants té 13 nacionalitats distintes empadronats així i que per tant té que estar obert a celebrar la trobada d'escoles en valencià. En la meva doble vessant de mestre i d'alcalde d'este poble, a banda de donar la benvinguda a xiquets i xiquetes, a pares i mares, a mestres, a professors, a professores i a tots aquells que han volgut acompanyar-vos, dir-vos que en la nostra comarca avui es dona la coincidència de diverses coses. La primera, la festa de les escoles en valencià. En el Trinquer de Sagunt està avui jugant-se una gran partida de pilota com a semifinal del trofeu president de la Generalitat de pilota valenciana, i dir-vos que, a pesar de que siga un tòpic, lo de la pilota, lo de la llengua, lo del valencià, lo de la música i tot això, nosaltres ens agrada col·laborar en aquelles coses que són nostres i que la primera i la més principal és la llengua. Fa molt poc de temps, fa 10 anys, éreu molt poquets, dic éreu perquè jo no estava en aquest món encara de l'educació, estava fora, molta gent que defensava l'ensenyament en valencià. Fa poc de temps mirava jo l'estadística i n'hi havia més de 600 escoles i més de 70.000 alumnes que cursen absolutament tots els estudis en valencià. El que vol dir que algo hem aconseguit, algo hem fet en aquests últims anys, i la millor demostració és que n'hi ha més de 20 festes com esta al llarg de totes les comarques del País Valencià defensant el nostre ensenyament en valencià i al final en valencià, com diu la conselleria, clar que sí. Per tant, jo vull dir-vos que clar que sí en valencià, clar que sí en la nostra llengua i clar que sí festes com esta que ajuden a retrobar els nostres orígens, la nostra identitat, el nostre poble i sobretot que cada vegada que es dirigim uns als altres siga clar que sí en valencià, perquè això és el que fa falta. No fer una festa per a després tornar a parlar tots en casa, en l'escola i en qualsevol lloc en castellà, si el que n'hi ha que fer és clar que sí, sempre en valencià, en l'escola, en casa, en l'administració i en tots els llocs, sempre en valencià, sempre en la nostra llengua, perquè el que no podem fer és apuntar-se pa un dia, pa una hora, pa una festa i la resta dels dies no gastar eixa llengua tan nostra. Per favor, des d'avui i aquell que no puga, sempre que faci un esforç perquè sempre siga clar que sí, però sempre en valencià, com en el Camp de Morvedre, sempre en valencià. Endavant i fins l'any que ve. Bé, després de les paraules del senyor alcalde, ja només falta que ens dirigim totes i tots a les paradetes, gaudim de la festa, recordeu que a les 9:30 hem de sopar i que com a final de festa tenim a les 11 l'actuació de Carrasset. Bona festa! Me rectifiquen, 10:30.
Sí, pero no te la tenemos. Es verdad. Sí, no la tenemos. Y yo. Negar-li mai, ja que un gasto també, allà va definir. Así no ni hay res. Así lo que ni hay son servidetes. Ya está el cambio. Me ha dicho 500. Luego arrefregaremos. 500 más, cuenta bien. ¿Tiene por más? Si le cambias, te quedas sin sueldo. Nos quedamos sin sueldo. Claro, te quedas sin... No te interesa quedar sin sueldo. Yo lo que no al fil, no me se cree que el fil. Va, síganle fuerte al café. Tantas, no, muy bien. Limpia el pincel. Si quieres piedra, Ahora me las morado. pides, ¿eh? ¿Me puedo sentar ahí al lado? No, quita una piedra. Que me quede en él. Corre. Ven aquí. Vale, fíjate, Elisa, ¿Cuál se está grande? ¿De qué color la quincinta? Va. el cole. Cada vez con agua, con agua. Ahora, no, no.
que si prou. ¡Qué guapo! No tinc inglés, però... Agafem un cordellet xicotet, alça les pates, molt bé. I aleshores en el cordellet nuguem... I tu de quin color? Ara tu m'has agafat la cua de color roig, ¿vale? Com el foc, Ara agafem això i posem la cua a la carioca. Preparat? Que xulo!
Mira, tendría el dita. Agafa això. Vale, agafau. Las plumas de abajo del pájaro. Mira que... Vale, agafau. Cada uno una varia. No, però... Més els centrals. Pues ja he de cosir tot això. 2, 4 i 5. Però on està el circ? Una trompa. Ahí, que se acabe. ¿Y el rosa? Ya, Ya la del medio, ¿vale? Molt bé, fem. No. Que lo están grabando, ¿eh? ciutat antiga. Aleshores anem a fer una batalla. Els que porten el mocador són els maulets i estareu dins de la ciutat. Sí. Dins de la ciutat. I els botiflers són estos grans que porten la banda blava. Estaran fora del castell. Ells volen entrar i nosaltres no deixem entrar. Ells volen entrar i nosaltres no deixem. Entonces tenim que lluitar contra ells. Així és que ara us donarem una batalla que s'ha de fer amb una munició. Però com nosaltres som pacifistes, no ens agraden les bombes, no ens agraden les armes, anem a donar una munició que no fa mal, de broma.
tots, així és que no s'enrotllem en res. Anem a començar ja. El que la fa la paga, Esteu preparats? Preparades? Vinga, baixos braços, vinga amunt! Ai, ai, molt bé! Yes, and that nesty by the house. I do not fumble.